Que Josep Soler Vidal es va avançar aquest dimecres a l'arribada del Carnaval i va realitzar un taller de disfresses per als més menuts. En aquesta ocasió la disfressa escollida va ser la de Marieta, ja que d'aquí ben poc ja ens tornaran a visitar amb l'arribada de la primavera. A mi especialment, ho haig d'admetre, m'agraden molt les disfresses d'animals i tal, i he pensat, mira, ara que d'aquí poquet ja farà una miqueta de bon temps, sembla que el fred se'n va i les marietes comencen a sortir, doncs bueno, em penso que és una disfressa que és molt visual, que als crios els agrada i que és molt simpàtica. La disfressa no requeria de material complicat. Això sí, calia una mica de traça a l'hora de retallar les cartolines per tal que les ales tinguessin la forma corresponent. Intentem que els materials siguin molt de casa, materials, cartolines, papers, jo que sé, una miqueta de pega, una miqueta de celo per aquí per allà, coses que ells identifiquin i també coses que puguin fer a casa. També, per exemple, hi havia nenes que ho han fet però la germana al final no ho ha pogut, però com ja saben com va, a casa l'acabaran o faran una altra, vull dir, la qüestió és que s'ho passin bé. A més, com no podia ser d'una altra manera, la biblioteca comptava amb bibliografia molt adient amb la temàtica de la tarda. Aquest és un nou llibre de la biblioteca, el nou lot de febrer. És un nou llibre que és d'aquests que són per peques, que són de tela i és una marieta, o sigui que molt apropiat. Un cop finalitzada la confecció de la disfressa, el que tocava era immortalitzar el moment, això sí, tots vestits de Marieta.